La catedral és com si sigués una persona i per tant té com a advocació i patró la Santa Creu. La Santa Creu és l'instrument doncs, en què gràcies a ell nosaltres hem sigut salvats. I per això hi ha una gran devoció a la Santa Creu, especialment quan en el segle IV va ser descoberta la verdadera creu, precisament per la mare de Constantí. Aquí tenim una vera creu que precisament aquí dalt, on estem ara, doncs el dia 3 de maig, que és el dia que celebrem la Santa Creu, ens posem aquí al lloc on estic ara, i a dreta, esquerra, davant i a darrere, al nord, sud, est i oest, fem unes pregàries perquè tot Barcelona quedi beneït per la Santa Creu. I ens emportem la mateixa Santa Creu i portem aquí i fem realment aquest acte tan bonic. Aquí sempre havia sigut el 3 de maig, però va haver-hi després del concili que es va posar el dia 14. El dia 14 era precisament el dia en el que realment doncs, hi havia la festa de la invenció de la Santa Creu, quan es troba la Santa Creu, el dia 14. Però nosaltres vam demanar, tots els canonges i tota la diòcesi de Barcelona, traslladar-ho en el lloc on sempre ho celebràvem, o sigui, en el dia 3 de maig. Santa Helena està dalt de tot perquè precisament ella va ser la que va descobrir, com he dit, va descobrir la verdadera creu. I per això hi ha aquesta imatge tan bonica que té 5 metres d'alçada i que porta davant la creu. Volguem dir, jo he trobat la creu verdadera del nostre Senyor Jesucrist.